aquesta. No? A veure. Quina meravella. Quina meravella. Sí. Bé. Estàs guapo amb les ulleres. Gràcies. Són de Nàpols. De Nàpols. Sí? Molt bé. Sí. Feia sol, me les vaig comprar i a l'hora va començar a ploure i no va deixar de ploure fins tot el viatge. Està molt bé. Bueno, per què te les havies de treure si plovia? Home, perquè no feia sol, clar. I vaig dir, bueno, doncs el no fer sol... Ja, però el flow? No, ja, clar, sí. Però el flow... Ja flow i fa sol. Demano disculpes. No passa res, Denunciem. Que també vam anar a Nàpols gràcies al Eric Ayala, al pizzaiolo. Saps que me'l vaig trobar un dia a la platja? Hòstia, sí? Sí, a Palamós. En sèrio? T'ho juro. Hòstia. Jo sortia de l'aigua com un gos mullat i vaig veure que apareixia i dic, mira, el pizzaiolo. El pizzaiolo. I va sortir fent així amb la mà, o amassant. Amb la tovallola, no? Amb la tovallola. Aquell moment d'estirar la tovallola a terra, que no és gaire fàcil, bueno, per mi és un infern. Però... T'imagines? No té cap mena de sentir... No m'hi vaig fixar, però tant de bo la tovallola fos amb pepperoni. Home, i tant, i fos rodona. I fos rodona, una gran. M'encantaria. Pepperonis, amb xampinyons, també. I unes ulleres de sol en forma de tall de pizza. Sí. Triangulars. Xancletes, que també fossin talls de pizza. Ara, una cosa, aquest tio, jo tinc no he anat mai a la seva pizzeria, molta curiositat, ens agradaria poder anar, diguem-ne. Sí. Però ara ha obert un... Jo és que segueixo les coses que fa, ha muntat un... És que ho diré malament, un casteficho, una cosa així, com per fer el formatge ell ja. Ja segona fase. Sí. Molt a tope. És veritat. Com una fàbrica de formatges, al final, no? Formatge... Sí, seria més fàcil dir-li el lloc on es fa el formatge, però és cert que mola més. L'italià mola bastant. Sí, hòstia, sí mola, eh? No, com aquest... que fa, questo, hòstia. Molt bé, no he anat mai a Nàpols. No? T'ho recomano. Molt bé, eh? Sí? Sí, molt bé. La pizza frittata... Frittata. És fregida? És fregida, ell ho recomana, jo no... Tu no? No, perquè l'oli a mi no em senta bé. Ja, clar. I, a veure, hi ha coses més bones a Nàpols que la pizza frittata. Pizza frittata... La màfia. No. Goita. S'ha dit la màfia La màfia... S'ha enfadat. És un gos policia. Sí, és de la patrulla peluda. La patrulla peluda. De la patrulla peluda. M'agrada molt. Soc del Marshall. Del Marshall? Sí, que és el bomber. Jo... És l'únic que conec. Reconec que m'he tirat el triple, però és que és l'únic que conec. M'has deixat en calces, tio. El Marshall, dic, joder, el Marshall, pues jo, el Tom, no? M'agradaria que el gos, tots són gossos, perdó, que el policia es digués José Luis. M'agradaria bastant. Estaria bé. Amb unes ulleres d'aquestes d'aviador. Sí. Parlant d'aviador. I 3 cabells, així. Exacte. I amb un palillo a la boca, d'aquests, uns curadents a la boca. Parlant d'avions. Sí. Tornem a ser al Prat de Llobregat. I això és Càmping qui pugui. No sé si he presentat, no? No, portàvem una estona. Càmping qui pugui. Ei, què tal? Som el Joan Albert. I en Pau. I jo mateix. Que fem aquest podcast que fuig de la vida quotidiana. Volem portar la filosofia del càmping a la vida. Sí. O sigui, en lloc de... No tenim diners com per anar de càmping cada cap de setmana o cada dia, i llavors intentem portar l'esperit del càmping a les pantalles, no? Exacte. I a les vostres orelles. I llars. Tant de bo algú vegi aquest programa en pantalla gran. Sí. Molt gran, com algú molt obscè. El pla és xulo, el pla. Joder. Som al Prat de Llobregat. El Pla del Prat. Igual que el capítol anterior. En el mateix lloc. Tot i que no ho sembli? No, perquè ens hem canviat una miqueta el... Bueno, m'he posat ulleres. El Pau s'ha posat ulleres per dissimular. Sí, perquè... Bueno, hi ha policies que es camuflen així, també. Ui,
no? Fins al fons es camuflen, fills de puta. Ai, això... I Superman ho fa al revés. Sí, Sí, es treu les ulleres per... Sí, Bueno. es descamufla. Sí, que també. Que també, que clar, Les potes ulleres i el tirabuixó aquest del flaquillo, Superman, que ningú dubti. posa't, canvia tu, tio. Sí, no sé, saps? bigoti. Jo crec que la gent sabia, tothom sabia que era Superman. Sí, en però plan- li aguantaven la broma, a veure quan ho dirà. Home, és que porta-li tu la contrària a l'home més fort del món, Ja. a un alienígena. Fa de mal fer. Sí, Fa de mal fer. Superman allà, hola, bon dia, cling, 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 hola, bon dia, i tothom, hòstia, ja és I quan surt aquí. i torna a entrar com a Clark Kent, la gent... Hola, a veure si ho Hola, diu. Clark. Tu, el que t'has perdut, no? Ha vingut Superman? Uau! Ha comprat una baguette. Ara li diem super baguette. Oh, vaja, m'ho he perdut. FOMO. El dia que no vinga a classe ve Messi. Ve Messi. Va. Clark Kent, Clark Kent. tapa't una mica, home. Tapat. Una gorra, com a mínim. Una gorra, sí, no sé, Sí. una perruca, Ara, sí. És És que... una barba falsa. una barba falsa, amb celo, Sí. Déu-n'hi-do. Val, això, tornem a ser el Prat de Llobregat. Prat de Llobregat, que té, a veure, 66.000 habitants. 66.000... Quants d'ells són avions? 303. Els tres, no? Els tres. Aquests tres Els són avions. Que exacta, no, la xifra? Molt bé, no? Pues la Viquipèdia, potser està Dades. malament, però No. endavant. El que fem nosaltres és primer fer una petita introducció del podcast, hola, què tal, sí i tal. Després llegim unes ressenyes Del lloc on del estem. lloc on estem. Però abans vull preguntar-te què tal aquesta setmana. Bé. Genial. Bé. Per- I la teva? Bé, Perfecte. prou bé. Ara, mentre passa un avió per Passa un darrere avió. nostra, Intento un altre cop el... a veure si el sentim. Vinga. Ai, m'he pegat jo el micròfon i m'he equivocat de... Bueno, Bueno, coses doncs que ja ha passen. passat l'avió. Ja passa l'avió, no passa res. Al final és com tota la vida. Tenim també un micròfon ambiental per sentir el so ambient d'on som. Sí, no us penseu que som gilipolles amb 3 No. micros i 2 persones. No, podem sentir-lo. El connecto? Sí. Sí. Mira, que sentirem passar al servei de recollida de mobles del Prat de Llobregat. Perfecte. Ha sonat com una llufa, no? Segurament. Quan el camió fa allò de... Sí. Fa bastanta gràcia. Sí, és veritat. No sé per què ho fan. O els frenos. Ah, Els frenos! Els frenos. Els frenos, per què no? És un programa de mecànica avançada. Bé, i també llegim ressenyes, això, el que Del deia. lloc. Recuperem les ressenyes del lloc. El programa anterior, estàvem també al Prat de Llobregat, vam llegir ressenyes del que era el mirador dels avions i avui llegirem ressenyes de l'aeroport del Prat. Sí, l'altra banda, no? D'altra banda. Les dues cares d'una moneda. Exacte. Travessarem la frontera, que és una valla. Sí. Bueno, la frontera està allà, realment. Sí. I anirem corrents cap a la pista fins al duty free a dir el que pensa la gent. Vols començar amb les ressenyes? Som-hi. Endavant. No sé si es veurà una merda, però bé. A veure, senyor sense brillo. Comencem amb en Gabriel, des de fa un mes, Local Guide. Diu, això de posar barreres de peatge genera caos perquè qui va a recollir passatge té que aturar-se com pot i on pot, creant un veritable problema de circulació a la Terminal 1. I si després vol sortir i la barrera no llegeix la matrícula i no puja, és una forma de recaptació. En resum, una merda. Clarament, això ho posa ell, Molt bé. un client satisfet amb Molt bé. amb el nou sistema. Molt bé, una estrella li posa perquè si no, no es podia escriure això. Això és que es va Fantàstic. despistar més del compte i li van clavar 10 napos per, ja que, carinyo, ja que et vinc a deixar a l'aeroport, aprofito i vaig a cagar a la Terminal 1 Sí, i li va costar 10 euros. sí, totalment. I està ressentit. Perquè tothom sap que quan has d'anar a l'aeroport, La gent ha de baixar en marxa del cotxe. sí, Perquè si no, et cobren. et cobren. I tu has
a frenar una miqueta, anar una mica més lent, obrir la porta I baixar en i marxa. saltar. Si ho feu, recordeu que sempre heu de rodolar una mica per terra, que això amortigua la caiguda. Serveis informatius, o sigui, com es diu? Servei públic. Servei públic. Sí, això, informació de servei. Rodeu, quan salteu d'un cotxe, rodeu sempre una miqueta. I si teniu prou habilitat, poseu primer a l'equipatge perquè us amortigui una mica. Clar, si porteu gerros de la dinastia Qin, no ho feu. No ho feu. Perquè es trencaran. No ho feu. I tot aquest sistema d'express, Sí? de parking express, que és parar i marxar, va en contra de les rebudes de l'aeroport, tan mítiques. És veritat? Bueno, és que segurament és el que li va passar a aquest senyor, Segur. no? Anava amb un cartellet de... T'hem trobat a faltar. T'hem trobat a faltar, carinyo. I carinyo, I ella venia de la isla de les tentacions. segurament, o s'havia anat por ahí. Sí, I li van cobrar diners. sí, maleïts. No hi Està ha bé, res. ara aquest mateix sistema no només s'aplica a l'aeroport, sinó també s'aplica davant de les escoles. A mi em fa molta gràcia que es diu... Hi ha uns cartells que posa a petó i adeu. És veritat, Sí, és veritat. Fa bastanta gràcia. Sí, està bé. Petó i patada surt del cotxe. Petó i a tomar pel cul. Vinga, Sí. que t'aguanti el mestre Sí, o la perquè hi ha mestra. gent també que quan va deixar els nens al col·le també sembla la rebuda a l'aeroport. Hòstia, sí. Que no passa res. No cal la mitja família. Que no passa res. No, Que és no un passa col·le. res. Que és un col·le. Que el menjar és com d'avió també, sí, però... Que segons començaran a anar a piscina i no els agrada. Bueno, però després... Qui no ha passat per això? Exacte. Exacte. Més ressenyes de l'aeroport del Prat. No és possible que a l'hivern, quan tots portem roba d'abric, la temperatura dins de l'aeroport sigui de 22 graus. Senzillament és insà i pel que sé, il·legal. Hòstia, denúncia oberta a aeroport. Us esteu passant amb la calefacció. Sí, no? I sé que és il·legal. Sí, jo ho sé. A veure si ho saben ells també, no? Exacte. És com, la informació és poder. No? Pues, jo... @Mossos. Compte, que sé que és il·legal. Però això... No voldria jo ara ser defensor de l'aeroport, No. però... perquè denunciem des d'aquí. Denunciem l'aeroport. No, però sí que sé que té una estructura una mica que sembla un hivernacle. Vull dir que pot ser no només calefacció, sinó que si fot un sol de l'hòstia faci calor dintre. Sí. I si no, doncs et treu la jaqueta. És que treu-te la jaqueta. És que quina mania hi ha en entrar a llocs i no treure la jaqueta. Sí, ara. És que O ja anar a un està podcast bé. i anar aquí amb la jaqueta posada. Pues... De què vas? A ple sol. O aquesta gent que entra al bar amb la jaqueta pujada, I no se la treu. no se la treu, demana un cicaló i pel que sigui va directe a les màquines escurabutxaques i després marxa i al cap de mitja hora torna un altre cop amb el mateix cicaló. Ja està bé, home. Sí. No, traieu-vos la jaqueta. Correcte, no passa res. No passa res. Canvi climàtic també, fa calor als aeroports. Sí. Bueno. També ho fa el Zara, i no veig a ningú queixant-se. Exacte. Vull dir, crec que fan més cançons. I la música està més alta. Segur. A l'aeroport no hi ha gaire música, no? No, Això li falta, no, hi haurà un film musical, Jo posaria de fons Jordi Basté. Que tots els guiris... Bon dia, Catalunya! Bon dia, Catalunya, som els vull. Saps? Tots els guiris entrant i Jordi Basté a tope. És que, de veritat, farem una instància. Sí, una instància... AN. A Ibèria, també. També, per si de cas. A tot arreu. Llegim una altra... Vols llegir una altra ressenya? A veure. Vinga, tu mateix. Tecnologia punta. A veure... en Federico Campos fa 2 mesos. Li posa 4 estrelles. Fa 2 mesos. Fa 2 mesos. Felicitats, Frederic, per fer 2 mesos. Vaig tenir una experiència estressant amb la gestió de l'equipatge de l'últim viatge. Després d'esperar la cinta, van sortir totes les maletes, menys la meva. Ja és mala sort, també. Quan ja tothom havia recollit la seva, van apagar la cinta i van canviar el vol a la pantalla, donant a entendre que ja no hi havia més equipatge. Just quan anava cap a la finestreta de la companyia per reclamar, la cinta va tornar a funcionar i finalment va aparèixer la meva maleta. És com un joc, no, això? Una situació molt confusa i que podria haver-se evitat
amb una millor gestió. Tu has perdut mai les maletes? No. Jo no. Jo per sort he tingut sort amb això perquè sóc bastant paranoic amb aquestes merdes. Vale, Què perquè vol la dir? portes sempre amb tu. Sempre. Ja. O sigui, tot el meu equipatge cap en una motxilla del Quecho de fa quasi 20 anys de 20 litres. Hòstia, està molt bé. Jo he corregut tota Europa amb aquesta motxilla. És una sort, jo no sóc tan així. Jo vaig tenir una experiència. En aquest sentit, jo vaig anar a Tailàndia i doncs vas amb una motxilla Sí. que, bueno, doncs la factures perquè t'entra amb el bitllet, el que sigui. I de tornada, quan ja vam arribar a Barcelona, ens va passar el mateix que aquest senyor. Oh, Vam esperar la cinta i no... i no era com el sushi que no et surt el sashimi de salmó l'ha agafat tothom. Fills de puta, et deixen el nigiri de cogombra, saps? Doncs una mica el mateix. I ens vam trobar amb una cara una mica espessa i vam anar a reclamar i ens van dir que, bueno, és que com que no els ha capigut, ho han posat al vol de després. Home. I dic, doncs no sé, un WhatsApp o alguna cosa, no? Oh, sí, no? Jo què Dos sé. beses. Aviseu, saps? No sé. I, bueno, vam esperar una mica i van sortir. Van arribar amb el següent vol, Clar. Hòstia. 2 hores més tard. I qui fots allà 2 hores més tard? Esperar. I el pàrquing? Esperar més, portàvem potser 21 hores de viatge. Hòstia. Tailàndia. What a time. What a place. What a place. Sí. Vas Un dia farem un càmping que pugui. Des de Tailàndia, tant de bo. No sé si hi ha càmpings a Tailàndia. Sí, segurament, no? Sí, però segurament sigui càmping, resort, o una cosa, bueno, o molt cara, o molt... o un santuari d'animals, d'elefants. Ja, sí que vam anar a bungalows, Veus? Ja està. però no hi havia zona d'acampada com a tal. Bueno. Ja farem. Si Algú no, Tailàndia. hi ha un nínxol de mercat allà que... Sí, Des d'aquí- muntarem un càmping. Des d'aquí volem dir als càmpings que si voleu contactar amb nosaltres per anar a fer allà un programa i fer promoció del càmping, Sí, doncs podem fer també. Tot el que sigui monetitzar, sí. Ets un càmping i encara ets no un càmping? no tens les parcel·les plenes per Setmana Santa? contacta'ns. Contacta amb el... Ara, clar, perquè estem aquí i no podem explicar més coses d'aquest espai, però Clar. si anem a un càmping explicarem totes les virtuts. Inclús podem arribar De a passejar també per allà. Clar, O sigui, aquest podcast té un munt de possibilitats per fer totes de tot. estan obertes. Inclús, mira què et diré, des d'aquí convidem a l'Eric Ayala Sí, a venir, que hem parlat abans d'ell. i tant. Vine, pizzaiolo, i porta't alguna per menjar. Sí, perquè Sí. és el primer es nota, perquè no tenim... Sí, un vermutillo, un algo faltava. ens falta. D'acord, anem a deixar uns moments de Un silenci. silenci, ara que entra en un avió. Exacte, uns silencis per què? Per explicar les coses de les que volem descansar. Això. O sigui, anirem al pàrquing a fugir de... Exacte, silencis. Doncs vinga, molt bé. Perfecte. De què fugiràs aquesta setmana? Mira, hi ha una cosa que m'obsessiona últimament. M'obsessiona. I necessito sortir d'aquest bucle, que és la moda ara que hi ha de posar un tràiler dins d'un tràiler. O sigui, tu veus teaser tràiler, Val. Capitán Amèrica 4, Brave New World. Vale, Sí. vull entrar-hi. I els 7 primers segons són un resum del tràiler És que en veritat. dura 30. És veritat, és veritat. I et diuen, no, és un teaser. És teaser trailer. Doncs dins el teaser trailer hi ha un teaser del teaser trailer. Em fot nerviós. No, per què fan això? I a més és... Imatges com veritat, és de veritat. tornar-te boig. I comença el tràiler. I a vegades, en alguns, crec que amb Gladiator 2 era així, pensava, el tràiler empieza ahora. Sí. Noi, a començar el segon zero, no? Exacte, No sé. exacte. Que estic Que aquí per però perdre això el temps. segurament sigui per captar, no?, l'espectador i aquestes coses. Però Amb els jo- Reels també fan això. Però jo hi he entrat voluntàriament. És que aquí va, no cal que em captis. Jo he No. anat aquí perquè ja m'agrada. Sí, això... Ja m'has captat, coi. Correcte. Això molaria que ho fessin, no sé, al TN, Sí. no? Al TN abans de començar, i que et captin. Sí. Però amb un tràiler que tu vols veure... El Cruanyes.
No, com una imatge de Rajoy. Sí. I Neymar. Sí. Neymar traient una samarreta del Barça. Com coses molt ràpides. No, i al final era una notícia perquè han anat a fer un... Clar, que els trailers també enganyen molt. Sí, Últimament, ojo, estem enganyant molt amb els trailers. I hi ha pel·lícules que canvien el tràiler. O sigui, això és un tràiler fals, que posen imatges que no sortiran a la pel·lícula. Mira, em sembla una mica bé. És a dir, no que t'enganyin, però amb algunes pel·lícules que ho han fet, rotllo de Marvel, que la gent està com molt intensa a saber de què va la trama, no? I són pel·lícules que busquen en algun moment tenir un moment sorpresa, que modifiquin coses del tràiler perquè el moment sorpresa sigui més sorpresa, em sembla guai. Bé, sí. L'altra cosa és que amb el tràiler et venguin que és una pel·li d'espies i és una comèdia romàntica. Això no. No. Aquí denunciem. No està bé. Denunciem. No pot ser això. No pot ser. Ens estem passant Hollywood. Ja està bé, Que no torni a veure jo. Hollywood. Hollywood. Tenen càmpings a Hollywood? Segurament. Però càmpings d'aquests amb... De fentanil. Sí, fentanil i estrelles. Que a vegades van de la mà i a vegades no. Sí. Perquè jo crec que les estrelles també... De la mà o del braç? No sé com es consumeix el fentanil. O sigui, tampoc farem apologia. No sé. I no cal saber-ho, aquestes coses. Desconec. Tot i que tinc curiositat, Però no... I per què es queden tan en pausa? Hòstia, és molt és impactant, I en cursiva, Sí. En cursiva també. Però a vegades no cal... No cal consumir això. Vull dir jo. No, clar. En cursiva... Sí, un Santa Tecla, tontorrón. O un vermut, fins i tot. Un vermut. Un típic dia que t'has aixecat tard, no has esmorzat, i dos vermuts et fan anar en cursiva. Pues sí. Denunciem, no ho promovem. Denunciem les cursives. De què vols fugir, tu? Jo vull fugir de la gent que se't cola a la rotonda. Realment vull fugir de les rotondes. Ja, les rotondes. O, com m'agrada que alguna gent li diu, les rodones. Les rodones. M'agrada molt. Les rodones. I diu, no, aquesta rodona a la dreta. Però quina rodona? Quina rodona. És que l'altre dia també, jo anava per fora i el de dins volia sortir per la sortida, que jo també volia sortir, i se'm va com colar, i aleshores jo vaig haver de frenar i ens vam insultar. Va passar ell, jo vaig passar després, però ens vam insultar. I vaig dir, no pot ser això, jo vull descansar d'això. Està bé, no ens hem d'enfadar tant. No, jo m'enfado molt també. Jo també, soc una persona que s'enfada al volant i em sap greu, perquè no... Després penso, hosti, és que no té sentit, perquè no em sent l'altra persona. No em reconec. Vull dir, com ens hem d'insultar al cotxe? Perquè si ens hem d'insultar, fem-ho bé. Amb cartells. Mira, molt bé. Això m'agradaria bastant. Molt bé. De fet, no t'ha sortit? Hi ha una cosa a l'AliExpress, m'ha sortit aquest anunci a vegades, que és, tu poses el vidre de darrere i tens uns botonets i és com un neó que li poses fuck yeah. Ostres. Sí, o coses. Tens diverses opcions. O li fas la botifarra, o li fas un gràcies. Hòstia, doncs és bona. Perquè clar, és que jo tenia al cap la imatge de jo cagant-me en tot, me cago en tot, hòstia, és que ets un cabró, tal. I l'altra persona amb la música i és com, bueno, potser dos realitats diferents. I jo t'he dit que a vegades sí que jugo la carta de fer que realment ho noti. A vegades allò típic a l'autopista que algú t'està com apretant darrere, tiro aigua. Molt bé. Tiro aigua. Molt bé. No, per com a mínim putejar. I l'altre dia em va passar que anava per l'autopista, estava jo adelantant pel carril esquerre. Jo sempre vaig al carril de més a la dreta, Sí. Només intento sempre fer-ho tot molt bé. Anava adelantant i un sombat des de 3 quilòmetres fent-me llums ja. No ho suporto. I vaig dir, it's my time. Vaig anar frenant a poc fins que el vaig tenir al cul i vaig anar frenant encara més. I veia com s'anava absolutament vermell. Però vermell. A més, no em podia avançar per la dreta perquè hi havia més cotxes. I anar aixecant allò... Sí. I fins que em vaig apartar i ell ja cagant-se en tot, fent-me llums tot el rato, vaig baixar la finestreta i vaig fer així, saludos! Ok, endavant.
És bona, és bona, Sí. és bona. Segurament va passar un mal rato. Segurament. Una de les tàctiques també que utilitzo jo quan em fan llums és posar les llums antiboira. Perquè, sí, Recibido! m'estàs enlluernant. Jo també. Llums antiboira. Pam! M'agrada molt. Hi ha gent que les porta de normal, eh? Sí. Què dius, home, no l'esport. No, No fa tanta boira. no. Vull dir, no sé, un dia normal per Barcelona no és boira, és contaminació, saps? No, Al final... Vale, Charles Dickens. Saps? Ja m'he entès que t'agrada fer servir l'antiboira. Què més? De què descansaries tu? aquesta Jo setmana? descansaria necessito descansar de veure TikToks, no en general, perquè m'agrada i em té el cervell fregit, però TikToks que últimament em surten molt d'immobiliàries. Ah! O sigui, em surten molts TikToks de gent venent cases o pisos que clarament estan molt lluny del meu poder adquisitiu Sí. i del meu somni, a no ser que em toqués a l'Euromillones, però no paren de sortir, no. I a més, n'hi ha un bastant graciós, a mi em fa bastanta gràcia perquè, bueno, és una persona així com molt exaltada, crec que és de Sabadell, que presenta els pisos com si estigués presentant la Super Bowl. Ostres, Aquí tenim una cuina! Uah, quina cuina! Oh. Saps? D'aquest rotllo. ostres. I m'estic enganxat a això i ho he de deixar. Perquè no compraré mai aquests pisos. Ja. A més, a llocs que, bueno, em va sortir l'altre dia una torre d'embarra. Home, té platja, Torredembarra té platja. A Sabadell. No sé, puestos que dius, noi. Hòstia, t'agrada una miqueta puestes, tio. Em va sortir a Sarrià, també. I mira que, clar, vull dir que no és que siguem aquí uns pigos de merda, no, simplement... No, és que no es puc pagar aquests És pisos. que no es poden pagar, i a més sí que hi ha zones que... No per la gent ni res, és que són lletjos. És que són zones lletges, perdó, Des d'aquí demanem perdó. Però Torredembarra és lleig. Ja està, és així. Bueno, la platja està bé. La platja està bé. Oita. No li ha agradat a... No, perquè té A amics. veure, anem a sí. sentir una mica... Ja no ho sentim. Doncs ara... Just, és girar el micro. Jo crec que té una funció de mute de les coses. Sí, no? Perquè sempre que hem provat moure el micro a sentir coses, la gent És terrible, és terrible. fa silenci. Ens queda, un minutillo por ahí, no? Més o menys 3 minuts. Mira, ens indiquen que... Des de control... Des de control ens indiquen 3 minuts. Volem demanar perdó a tots els municipis si s'han quedat... No, Figueres sí que... O sigui, crec que aquí és Vox... O sigui, crec que tothom està d'acord. És lleig, Figueres. Sí, sí. Oh, és que està al Museu Dalí. Bueno, és que No hi ha per això. És que el Museu Dalí, exacte. És que té pans a la façana, eh? Pans i ous. Has de tenir molta cara, Sí. no?, per posar pans a la façana i dir... Això vull jugar jo. Sí, aquest és el meu rotllo. Sí. Dalí no... Roses? És lleig? Pensava que em parlaves de... No, perdó, he fet un canvi de... No crec gaire, no... Sí? Jo crec que sí. És que vaig anar un cop i vaig veure bastant... Com Salou. Marina... Sí, un Salou... Salou, Déu-n'hi-do, Hòstia, Salou també... Salou. Hi ha alguna Rasca. zona que... Però... Bé, deixem de fotre'ns amb la gent. Sí. Perquè hi ha molts càmpings justament en aquests llocs que ens agradaria visitar. Exacte. Bueno, doncs, que contactin amb nosaltres, no? Correcte. I anem a desmentir això. Correcte. Sobre el terreny. Exacte. Tenim vehicle propi. Exacte. Ens podeu escriure de què voleu descansar durant la setmana al mail campingquipugui@gmail.com. La primera amb K. Campingquipugui. Sortirà per Fa aquí. molta ràbia, això, eh? Sí, a mi també. També ens podeu enviar un missatge directe per Instagram i res, allà escriviu-nos les coses de les quals voleu descansar en un càmping, no?, de la setmana. Com hem fet nosaltres, però vosaltres també ho podeu fer. Estalvieu-nos feina. Endavant. Dit això, Joan Albert Besora, gràcies per acompanyar-me en aquesta aventura. A tu, Pau Corbalan, per posar les cadires. I res, marxarem amb un avió de fons, a veure si tenim temps. No sé si ho haurà pillat o no.
Esperem que sí. I I fins aquí. fins aquí.